Bé, anem a veure com es podia fer això de la ruleta que teníem de repte. Recordem com era, si saxo, me dona l'opció de saxar i li puc dir aquí que surti una opció en la ruleta, una opció aleatòria. Ja veurem on es queda. I s'ha quedat aquí baix. Val, tu torna a saxar. Dona una volta completa. I es queda en esta posició. A veure quina. També en cap per a baix. A veure, tornem a tirar una tercera vegada. Cada vegada és un número aleatori. I ara s'ha quedat en aquesta posició. Jo he fet unes millores, que és que puc regular que vagi un poc més lento. Si la ruleta va massa ràpid, puc apretar aquí 1, 2, 3 vegades i quan torno ara va molt més lento. Així puc calibrar al meu gust com vull que funcioni la ruleta. Puc fer que vagi més lento o més ràpid. Aquesta a una velocitat. I si vull que vagi més ràpid, tindria que apretar el contrari, el botó A, 2, 3 vegades, i tornarà igual de ràpid que abans. Recupera la velocitat. Anem a veure com està fet el programa. I és una proposta, perquè es pot fer de moltes maneres. Anem a veure com està fet. Primer tindríem que anar aquí, anem a fer-ho ben gran, perquè ho poguéssiu veure tots bé. Tenim aquí a l'iniciar, li tindria que dir mostrar cadena, el missatge de saxar, i he creat dos variables. Una, que serà la velocitat. La velocitat a la que vull que vagi la ruleta, que vagi girant. Puc fer més ràpid o més lento, però al principi, a l'inici, li dic que vagi a 100 mil·lisegons. Després he fet l'opció de que al pressionar el botó A, la velocitat puga modificar-se o bé, per a que vagi més ràpid, dividint-lo entre dos, així tardarà menys, el pausa sempre serà menor, o bé, al pressionar el botó B, que la velocitat s'incremente al doble. Així puc anar calibrant. D'acord? Aquesta seria una primera part. Després, el que he fet ha sigut crear funcions. Les subfuncions són subrutines que m'estalvien molta feina i molt d'espai a l'hora de programar. Li he creat una funció, recordem que les funcions estaven aquí, creo funció, he creat una funció que es diu una volta i aquí li he posat hi ha una opció que diu mostrar fletxa i així no cal dibuixar-ho. Mostrar fletxa nord. Després li dic una pausa, que és la velocitat, la qual puc modificar apretant botó A, botó B. Després l'altra fletxa, nord-oest, i així completo tota la volta fins que torne oest fins que torne al nord. Després del oest ja ve el nord-oest, i ara tindríem des del nord, nord-oest, i podria afegir un altre més, aquí pausa, i aquí un altre perquè se quede també a la part de dalt, i tindríem aquí nord, i així completaria una volta sencera. Així em faria tota la volta des del nord fins que acabés al nord. Després he fet una segona funció que fa des del nord, funció que l'anomeno mitja volta, que va des del nord fins al sud. Una vegada completat aquestes dues funcions, anem a veure com seria l'opció de poder-ho escollir. Li poso una condició, una entrada, sí, podria posar, a l'apretar el botó A més B, aquesta opció, o bé la que he posat, que és el saxar. Al saxar li dic, establim que la ruleta tinga un valor a l'atzar entre 1 i 8. Els números a l'atzar està a la funció de matemàtica. Aquí baix tenim escoger a l'atzar. Després posaré uns condicionals. En lògica tinc els condicionals que és si passa tal cosa, aleshores fes tal cosa. Quina cosa ha de passar? Bueno, si la ruleta surt valor 1, aleshores que faci una volta i que es pare i ja està, i quedarà en la posició nord. Si la ruleta és igual a 2, que faci una volta, que faci un pausa i després que es quede en nord-est. Si la ruleta és igual a 3, l'anterior,
que dona una volta, però que faça fins a est. Després fins a sud-est, després, quan acabem a sud-est, ja s'hi quedaria en el sud. Pues aleshores aquí m'estalvio codi posant que dona una volta i que dona mitja volta. Faria volta i mitja, es quedaria en la posició sud. Després faria una volta, mitja volta, més el sud-oest. I si dona 7, que es quede fins a l'oest, i si dona 8, que es quede fins al nord-nord-oest. I amb això tindríem el codi fet de la ruleta. A veure, aquí més petit, però que este és el codi que tindríeu que fer. Una proposta, se pot fer de moltes altres maneres, però este és una manera de poder-ho programar amb subrutines en les funcions i que esperem que vos surtiga.